El Consorci de la Ribera és un organisme de les mancomunitats de la Ribera Alta i de la Ribera Baixa, de 40 i algo municipis de la nostra comarca. El seu origen ja és un origen relacionat amb la innovació, perquè l'objectiu en aquell moment del Consorci era aprofundir en aquells temes en els que normalment els ajuntaments de per si o les mancomunitats no solen avançar. I estem parlant de fa 20 anys, quan nosaltres ja parlàvem d'eficiència energètica, millora en l'ocupació o turisme a nivell mancomunat. El que avui en dia el Consorci estiga apostant per la compra pública innovadora, després d'aparèixer com a una de les possibilitats que pot tindre l'administració a l'hora de fer de tracció del sector privat per a innovar en qualsevol dels mecanismes i sobretot en aquells camps que són els que tracta el Consorci en si, des de la seva àrea d'energia, que és la de la sostenibilitat, però sobretot relacionat amb l'eficiència energètica, estos mecanismes de compra pública innovadora ens han permès, d'alguna forma, poder continuar avançant en aquest desenvolupament tecnològic i en aquest assessorament als municipis per a millorar. Pensem que una part important del consum energètic que fan els municipis o que fan, en aquest cas, els ajuntaments, està relacionat amb el consum dels seus propis edificis. La compra pública innovadora el que es permet és continuar treballant amb ells amb aquestes finalitats, però també al mateix temps atraure al sector privat, al sector industrial, al sector tecnològic, per a que puga, d'alguna forma, les seues millores tecnològiques poder introduir-les en l'administració. La col·laboració del Consorci en els ajuntaments és indispensable perquè al final el Consorci no deixa de ser un organisme que el seu únic objectiu és millorar les condicions de la ciutadania per mig dels ajuntaments que són d'alguna forma els que formen part d'aquest Consorci. La compra pública i innovadora és una aposta del Consorci. Com no pot ser d'altra manera, i això és un objectiu bàsic nostre, millorar tant la eficiència d'aquests serveis públics com la eficàcia d'aquests serveis públics. I ahir el Consorci creiem que tenim un treball important que fer a l'hora d'utilitzar aquests procediments de compra pública innovadora per a que els ajuntaments puguen millorar aquests serveis en el temps i continuar apostant per treballar amb ells i buscar línies de finançament que avui en dia són línies de finançament que tot el món sabem que estan ahí d'alguna forma, però que moltes vegades són difícils si no tens els coneixements o si no tens la capacitat d'accedir a ells, bé siga per mig de fons estructurals europeus o siguen línies específiques europees o inclús subvencions d'algunes coses com l'Agència Valenciana d'Innovació, que moltes vegades passen desapercebudes, però que tenen grans possibilitats a l'hora de poder fer aquest últim objectiu bàsic, que és el de millora de serveis públics. El moment realment és un moment important perquè sabem que en tot allò que va comportar la transició front a una nova, el que és l'Agenda 2030, però no sols l'Agenda 2030, sinó els desenvolupaments de futur de sostenibilitat, la descarbonització de la nostra societat, o sigui, tot allò relacionat amb la sostenibilitat ambiental. Tot allò és algo que ja sabem que està apareguent i que va aparèixer en qualsevol d'aquelles línies que vinguin relacionades amb els fons europeus o qualsevol línia d'ajuda que puga afavorir les transicions en els nostres municipis front a municipis. Podem parlar de municipis d'alguna manera d'allò que es diu les Smart Cities, o sigui, de municipis més intel·ligents, però també municipis més sostenibles. I per tant, el fet de començar a treballar ja en que els nostres ajuntaments, les nostres administracions, tinguin preparats projectes que per mig de la compra pública innovadora hagin pogut aconseguir que siguin innovadors sosteniblement i que provoquen aquesta millora que havíem dit dels serveis públics, ens fa estar posicionats per a que en qualsevol moment que comencen a aparèixer tot el desenvolupament de línies i de possibilitats de finançament econòmic per mig de fons europeus o altres fons, estiguem en la carrera, jo crec que d'alguna forma ben posicionats. Les fases dels projectes són diverses, evidentment. La primera fase, diguem, important del projecte de Smart Building CPI 2020 va ser, com en altres projectes que han fet de compra pública i innovació, l'avaluació de les necessitats. En aquesta primera fase, que diguem la base sobre la que edificarem el projecte, el que fem és investigar, parlar amb els usuaris o amb els potencials usuaris, en aquest cas perquè és un edifici que no té ús. Anem a veure, a avaluar quines són les funcionalitats
que aquest edifici ha de tindre, no? O sigui, en funció de quin és l'ús que va tindre, en funció de què és el que volem, el nivell d'eficiència, per exemple, també energètica de l'edifici que volem obtenir, doncs anem a fer una identificació de les necessitats funcionals d'aquest edifici. La segona fase és la vigilància tecnològica. Recolzar-nos en la Universitat Politècnica de València per veure, dins de la conversió de l'edifici municipal de Santa Ana 11 de Carcaixent en un hub energètic, dins dels tres àmbits que volíem, que era eficiència energètica, renovables i intermodalitat en la mobilitat elèctrica, investigar què n'hi havia en el mercat, què n'hi ha en el mercat actualment i què està a futur sent investigat i què va aparèixer, diguem, en el mercat a curt termini. A partir d'aquesta segona fase de vigilància tecnològica va ser la fase de diàleg en el mercat, que és una fase crucial, en el que, diguem, anem a possibilitar, anem a fomentar l'intercanvi d'informació en la indústria, en el sector privat, en vista a cobrir les funcionalitats, els criteris de funcionalitats que vam identificar al principi. Primer el que fèrem va ser crear una base de dades de potencials subministradors de la tecnologia o de les solucions que podrien resoldre els reptes que s'identificaren inicialment, i a partir d'aquesta base de dades en què identificarem empreses però també instituts tecnològics i a clústers d'empreses, que és una part molt important, perquè a partir d'aquests clústers són capaços d'arribar a moltíssima més gent, doncs a partir d'aquesta base de dades el que farem és llançar un qüestionari en el que convidàvem a les empreses que ens explicaren com podríem assolir aquestes funcionalitats que nosaltres identificarem en la primera fase. A partir d'aquest qüestionari organitzarem una sessió online en què les empreses, nosaltres presentàvem el projecte i les empreses també de forma telemàtica assistiren i podien participar en la jornada, però a més fer-nos les preguntes oportunes. A partir d'aquesta sessió vam convidar també a les empreses interessades a que poguérem tindre reunions bilaterals amb elles per a poder aprofundir millor tant en la problemàtica o en els reptes que l'Ajuntament havia identificat o que el Consorci i l'Ajuntament havien identificat, com també per a que ells foren capaços de reflexar com assolirien els reptes que nosaltres havíem presentat. I per últim, l'última fase és la preparació de plecs i llançament de la licitació. En tota la informació recollida durant l'anàlisi de les necessitats, la vigilància tecnològica i el diàleg amb el mercat, som capaços de preparar uns plecs de condicions que regiran la compra d'innovació que pretenem portar a terme en el projecte de Smart Building CPI 2020 a Carcaixent. En aquest cas, en el projecte, hem arribat fins a la definició dels plecs de condicions i els han deixat els plecs de condicions a punt per a que l'Ajuntament, en quan tinga resolt el procediment, ho llanci al mercat i les empreses puguen respondre a aquesta crida de l'Ajuntament. A partir d'allí, se portarà a terme, i aquestes fases ja no seran objecte del projecte, se portarà a terme la implementació de la compra i després cal dur a terme una monitorització d'aquesta implementació per a veure que tots els criteris, els diferents objectes que s'han inclòs en la licitació se complisquen. L'Ajuntament, quan el Consorci li va oferir la possibilitat de col·laborar en el procés de compra pública i innovació, no ens ho vam haver de pensar molt per a afegir-nos perquè creguem que des de les administracions públiques és faena l'intentar fer que els sectors econòmics progressen i aquest progrés només se pot aconseguir a partir de la innovació. Aleshores, hem estat treballant durant un temps una miqueta complicat, com hem tingut tots per la pandèmia, però hem estat treballant per tractar de dur endavant unes bases per poder fer una compra pública d'innovació que suposa la rehabilitació de l'edifici d'ací al carrer Santa Ana. Aquesta compra pública d'innovació, el que busquem des de l'Ajuntament de Carcaixent és que ens puguen oferir solucions alternatives a les ja conegudes per a tractar de donar un edifici, posar en ús un edifici actualment en desús per a la ciutadania i que aquest edifici reuneixi unes condicions que faci que la seva vida útil
s'allargui molt més del que ja ha tingut. Perquè una de les bases per a un futur més sostenible és el rehabilitar tot allò que ja existeix i no generar nous residus. Després, en quant al procés administratiu de la compra pública d'innovació, estem vivint una miqueta fora de la zona de confort i ha sigut inestimable l'ajuda que ens han prestat els diferents organismes per tractar de tirar endavant aquests plecs i aquestes bases per a la futura contractació del projecte que rehabilita aquest edifici del carrer Santa Anna. Hem assolit unes bases en les quals podrem llançar aquest projecte en 2 lots, en un import superior a 70.000 euros, i esperem poder llançar-lo en el present any 2022 i part en el 2023. Estos lots, el primer serà i consistirà en la rehabilitació energètica i també material de lo que és l'edifici actual que coneguem per tractar de dotar-lo de les condicions necessàries per al seu nou ús administratiu, i en el lot segon es tractaran d'implementar nous sistemes de captació energètica, ja siga mitjançant plaques solars o qualsevol altre sistema que puguen aportar els diferents licitadors a aquesta precisament compra pública d'innovació. Com no podem conèixer totes les solucions que els ofereix el mercat per tractar de resoldre els problemes que tenim, el que fem és comunicar els problemes que tenim per a que ens aporten la millor solució possible i així intentar fer força per a que els diferents sectors econòmics del nostre territori puguen avançar. Per sort, esperem també que una vegada tinguem aquest projecte puguem accedir a les diferents fonts de financiació autonòmiques, estatals i sobretot europees, i així que el poble de Carcaixent es benefici directament d'aquest progrés que estem llançant des de les diferents administracions.